fem és presentar aquesta nova embarcació, que no és nova, però que sí que és nova com a element important d'aquest museu. Nosaltres, la veritat és que quan, parlant amb el Luis Conde, em va comentar, diu, escolta, creiem, i el rei també creu, que seria bo que estigués al Museu Olímpic. Per nosaltres va ser molt important, perquè creiem que realment és una peça cabdal, que serà una peça cabdal, perquè a més tothom coneix el Fortuna, vull dir, totes les persones coneixen el que és l'embarcació Fortuna, en aquest cas és un dragón, Fortuna, i creiem que serà un element molt important per aquest museu. I què ha significat aquest vaixell? Jo crec que el que ha significat és un abans i un després a la història de la vela d'Espanya. O sigui, abans del 72 quasi ningú parlava de vela. I no sé, com a arte de màgia, des que el rei va començar a participar als Jocs Olímpics de Múnich, d'aquí, i que tu hi eres també, a partir d'aquí va començar a desenvolupar-se una mena d'afició per la nàutica i per la vela que ha donat uns fruits realment importants. Com veiem que cada cop aquest museu té més visites de nanos, tenim un petit rocòdrom, també un aparell de noves tecnologies aplicades a l'esport, que també és didàctic i que és interactiu per als joves, de fer de l'esport una eina també d'educació i que a més amb això el que volem és que quan vinguin a visitar aquí el museu també els animi a fer esport i a practicar més, i és una de les bases de la nostra política d'esports.